La sanitat i tot el que feia Coats Fabra per mi era estupenda, perquè en els pobles que hi havia al costat no hi havia res. Molt bons records en tinc, sí. Jo penso que al ser una colònia teníem tots els serveis que feien falta llavors en aquella època. El paper del consultori tenia dues vessants. Era cuidar la salut dels habitants de la colònia i els seus familiars, i llavors tot el que era medicina d'empresa, perquè, esclar, aquest consultori prioritàriament era el consultori de l'empresa de Fabra i Coats. Podies venir, et feien un paper per anar-te a visitar el que tenies, de la secció que sorties, a l'hora que entraves, a l'hora que sorties. Jo recordo el doctor Gómez, també hi havia llavors el doctor Aranda. També venien gent d'altres pobles, venia gent de Vila-seca, gent de la Mambla, gent d'Orís, a visitar-se, encara que no fossin treballadors. Aleshores que el metge visitava per la Seguretat Social, perquè és que el metge també tenia les dues vessants, era el metge d'empresa i metge de la Seguretat Social. Aquí on estem ara és la sala d'espera. Hi havia les cadires molt ben posades a tot el voltant, llavors al mig hi havia una taula rodona també antiga, però molt mona, i llavors hi teníem revistes. A davant hi havia la sala del metge, del doctor Aranda. Després hi havia el quiròfano o sala de cures. Del laboratori teníem un microscopi que funcionava de conya, tot el material que demanàvem se'ns concedia. Llavors hi havia l'autoclau, que podíem esterilitzar tot el material, que ho fèiem nosaltres, d'esterilitzar-ho. En fi, tot. Llavors hi havia dos llits, que eren molt macos, però era tapat amb una cortina, no es veien pas els llits. I llavors més cap a dintre hi havia com uns quartets petits que allà et passaven a la pantalla. El consultori era aquí i el metge vivia aquí al costat. Tenien la vivenda, la família vivia aquí al costat. Era obert des de les 6 del matí, perquè a les 6 ens posàvem a treballar i a la nit també estava obert. Quan entraven a treballar es feia una revisió molt completa, als 14 anys, que era normalment l'edat que entraven, hi havia algun que entrava una mica més gran, però pocs, la majoria entraven als 14 anys, i llavors cada any se'ls feia una revisió no tan exhaustiva com la de l'entrar a l'empresa. Una urgència, si els havien de dur fora, doncs els agafaven i cap a fora. Però primer ho solucionava si podia aquí, esclar. Sempre hi havia prioritat per als de l'empresa. No per res, sinó que, esclar, hem d'entendre que aquesta gent treballaven i tampoc no es podia perdre molt de temps, i també podia ser que fos una cosa que corregués més pressa que no pas venir a explicar que tenien febre o això. Ja havíem treballat en una secció. Hi havia una de Torelló que estava en una màquina que no sé què feia. Havia d'anar posant coses així, hi havia una d'allò que tallava i es va tallar el dit. I el vaig portar corrents cap aquí, embolicada amb un mocador que ens va donar Antonet Roca. El meu pare treballava a la fàbrica, era fuster, es va tallar els dits, es va tallar bastants dits i va tenir una bona assistència i el van fer anar cap a Barcelona de seguida, vull dir que hi havia, no sé, eren bons professionals i bons metges. A vegades em trucaven de dintre de la fàbrica i que hi ha hagut un accident molt greu o tal d'allò. Moltes ferides, però havíem vist de molt guapes, des de deixar un braç amb una màquina, molts dits. Un dia un senyor se'm va presentar amb el dit a la mà. Érem un metge d'empresa, una infermera al dematí, una infermera a la tarda i un practicant a la nit, perquè consideraven que a la nit una dona aquí era més perillós i sempre hi havia un home. Un tema molt important també era la relació amb el que era la capella, on hi havia, per cert, la Ramona, que era infermera i a més era la llevadora de Borgunyà.
perquè els nens a Borgonyà naixien a casa. Les dues, tant la Mònica com la Ramona, eren súper endreçades, polides i pulcres, una cosa bestial. La Ramona, a més, tenia un consultori a casa seva, és a dir, que el rato que no treballava aquí, treballava allà. Hi havia que treballaven fins a l'últim moment, I només tenien 6 setmanes, les noies. 6 setmanes abans de parir i 6 setmanes després. I treballaven fins a l'últim dia, Bueno, jo, quan estava embarassada del meu fill, també alguna vegada havia vingut aquí, jo ja vivia a Torelló, però quan l'anava a veure, doncs llavors, vine que et miraré. Ja, però llavors et mirava, estàs verda, o estàs madura, o estàs bé, o estàs malament, m'entens? Vull dir que... Quan ens venia una noia, és que ja fa un parell de mesos que no tinc la regla, fes una mica de pipí aquí. Llavors injectàvem el pipí d'aquesta persona aquí darrere ben bé el clatell de la granota, ben bé sota de la pell. Llavors la posàvem a sota d'una campana de vidre, i les deixàvem 24 hores que fes pipí a la granota. Llavors, un cop havia fet pipí a la granota, el posàvem en un porta són aquells vidrets petits, en un porta, miràvem el microscopi, i a veure, si hi havia com unes cosetes que es movien, que eren els espermatozoides, que es movien, llavors era positiu. Havia donat algun fals positiu, però normalment funcionava. A la casa que una venia cada dia, Es feien revisions mèdiques a les escoles, que també als altres pobles, jo que he parlat amb gent que anava a escola a Torelló, a Vic i això, no se'ls solia fer als nanos, en aquella època. El doctor Anda pujava cada dia a visitar, si hi havia algun nano que no estava bé, també se'ls feia els controls, que ara van al pediatre, doncs llavors a la casa quan ja se'ls feia, se'ls posava també les vacunes que tocaven. És que la veritat, mèdicament jo penso que estaven molt ben coberts, llavors. La farmàcia estava a l'altra punta de Borgonyà, estava aïllada, estava al costat del canal. I anàvem a robar pomes. Perquè a darrere tenien un jardí, una pomera que sortia i anàvem a robar pomes. Que ens peses avui? Bueno, va, veniu que us pesaré, Sempre ens feien pesar i medir a veure si creixíem. El farmacèutic també era depenent de l'empresa. Llavors, per exemple, aquí ens proveïa de totes les medicines, tot el que nosaltres li demanàvem, el farmacèutic, doncs ens ho portava aquí. O sigui, era també com un treballador més de l'empresa. Entenc que en aquella època la sanitat tenia un enfoc bastant diferent d'ara. Era un enfoc molt més humanista, on jo crec que la psicologia del tracte amb el malalt era molt important i penso que estaven ben atesos. Com tots estàvem atesos, que una hora el vaig veure menester la nit i li vaig picar i va venir pobre home i em va dir: espera't, Maria, que et vaig a buscar el medicament i t'ho portaré, que era el meu home que no es trobava bé. Jo aquí al consultori no vaig venir quasi mai perquè estava bona sempre. I encara em dura.